L'Escola d'Arts del Prat ha obert les seves portes a la ciutadania del Prat per descobrir els treballs i projectes realitzats per l'alumnat durant el curs. Un Open Day que se celebra en dues jornades amb exposicions a les aules, actuacions al vestíbul i explicacions detallades de cada espai d'art. El que pretén és que els ciutadans coneguin les pràctiques artístiques i educatives que s'han fet durant el curs i a part també hem fet projectes col·laboratius amb col·lectius i entitats i centres educatius d'aquí, de la nostra localitat, de la nostra ciutat. Llavors és donar a conèixer totes aquestes pràctiques artístiques i educatives que hem fet. Un Open Day que compta amb prop de 80 projectes, a més de les obres individuals de cada alumne. En aquesta iniciativa participen artistes del mateix centre, però també d'altres que són de la ciutat i han fet algun workshop específic per a la ciutadania. Sí que hem anat canviant una mica el format. A l'inici era una festa de final de curs basada en mostrar només els treballs dels alumnes d'aquí de l'escola, però hem intentat donar una visió més ciutadana, només treballant amb la ciutat, amb l'art, el territori, la proximitat, les pràctiques artístiques i d'art contemporani. I és que l'Escola d'Arts ofereix cursos anuals per a tots els gustos i totes les edats, des de tallers pels més petits on es potencia la imaginació, a tallers per joves on treballen una tècnica determinada, fins als cursos per adults de dibuix, pintura, ceràmica, escultura o esmalt, entre altres.